Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc Ruth Llacuna, tinc 43 anys, vaig néixer a Igualada, em dedico professionalment a la joieria i aquesta conversa la fem des de Cal Sagrera. Soc gent de la Llacuna. Escolti, això de portar el cognom d'un poble, suposo que des de sempre molta broma, jijiji, jajaja, però clar, si al final la vida li porta cap a la Llacuna, va ser una descoberta? Bueno, això és algo molt curiós. Quan jo anava a l'escola hi havia un que es deia Calaf, un que es deia Burgos, o sigui, portar noms de pobles no passa res, no? Graciós perquè és de la comarca. Mira, la vida m'ha portat a acabar a la Llacuna i això fa gràcia, no? Perquè la gent es fa un lío amb mi, el Jordi, però qui és de la Llacuna? Ruth Llacuna? El Jordi? No, la Ruth és d'Igualada, és el Jordi que és de la Llacuna. Sempre és... Però suposo que als primers moments, quan comences a relacionar-te amb les persones i després resulta que relaciones amb persones que són de la Llacuna, això és un element novedós. No sé si dir-li curiós, perquè clar, ningú demana el cognom quan comences a conèixer una persona. És després, no sé, al cap d'un temps, sí, no? Sí, hi ha gent que ho descobreix al cap d'un temps, però recordo les primeres vegades de venir a la Llacuna, doncs un Nadal a la pansa feien una panera i havies de triar un número, no? I et posaven el nom, no? I diu, vaig triar el número i diu, quin em poso? I dic, Ruth, i em diu, Ruth, què més? I dic, Ruth Llacuna, i em diu, home, és que aquí tots som de la Llacuna. I dic, ja, però jo me'n dic. I es van quedar com... Amb el pas del temps ja acostumada amb aquesta singularitat, no? Sí, és graciós. Un dia el Jordi m'ho deia que anava amb uns amics i hi havia al cotxe algú dels nens marcats Gomà Llacuna i que se'l miraven com volguent dir, tio, he fet el nom del teu poble, diu, no, que la meva dona es diu Llacuna, saps? Però abans de que vostè vinculi la Llacuna amb una part emocional i sentimental, coneixia la Llacuna abans? Sí, perquè, bueno, primer que és d'un poble de la comarca i de sempre que l'he conegut la Llacuna i he vingut aquí, quan vaig estar fins i tot, bueno, a l'institut, aleshores coneixes gent de la Llacuna, no? I després la gent diu, vens de la Llacuna? No, no vinc de la Llacuna, però els meus pares, o sigui, la família del meu pare, els Llacuna representa que venen de Carme, que està a prop, no? De Françola, de Masia, i clar, vull dir, bueno, és una zona que la coneixem molt, també perquè sempre he estiuejat a Montbui, la Masia que té la meva família, que és la carretera de la Llacuna, saps? Vull dir que... El cognom, en aquest cas, molt vinculat a la terra. No és que vostè visqui en Andorra o Gronyo o el que sigui, sinó que està a pocs quilòmetres. Sí, té la singularitat això, que hi ha molta gent que porta cognoms de llocs, d'això, de ciutats, no? Però la singularitat aquesta, o sigui, és a prop de la ciutat on vius i que tens molta relació amb gent, no? Que ja et pregunten això, la gràcia de dir, ets de la Llacuna, dius Llacuna, vius a la Llacuna, això ara crea una confusió molt gran. I diem, ui, d'aquí uns anys, nostres rebesnets es fotran un lío, diran, qui era la Llacuna? I qui era, saps, aquest nom Llacuna d'on surt, no? Perquè quedarà per allà, no? La Ruth es dedica a això de la joieria. Quan estava corrent pels carrers i jugant pels carrers, ja somiava, rumiava, pensava en això de les joies? No. Sí que vinc d'una família d'artistes, o sigui, la família del meu pare sempre ha estat molt vinculada a l'art. El meu avi, el germà del meu avi era un pintor, o sigui, les Llacunes són artistes. A mi em fa gràcia perquè jo em dedico a la joieria, és com una barreja dels meus dos avis, perquè tinc per un cantó el meu avi Llacuna, aquesta part més artística, i el meu avi per part de mare era mecànic. Les eines, la vida al taller, aquest d'això que a mi sempre m'havia encantat. Jo entrava al taller del meu avi i m'agradava tots aquells ferrallots i tot allò. La vida m'ha portat a com aquesta barreja dels dos avis, no? I em fa gràcia a vegades, penso, mira, té una mica de tots, no? Però jo no m'hagués imaginat mai que m'acabaria dedicant a això. No? No, gens. Cap pista? Zero. O sigui, quan vaig fer el batxillerat artístic, jo el vaig fer més pensant que em volia dedicar a la història de l'art. M'agradava molt, el meu pare és historiador de l'art i potser per això m'emmirallava cap allà i em volia dedicar a la història de l'art. I va ser el meu pare que em va dir, avui en dia hi ha molta gent que fa carreres i què faràs fent història de l'art i, ostres, tria una professió més que puguis fer amb les mans. Va ser ell que em va... Just vam anar, anem a veure l'escola d'art de la Llotja. A ell li agradava la joieria i va ser ell que
Li va orientar, no? Sí, em va posar... Bueno, vam anar a la llotja, bueno, va, sí, pum. I vaig entrar a la llotja, em va agradar i, ostres, he trobat el meu filon aquí, no? Però ja et dic, jo feia el batxillerat pensant que m'anava a fer la carrera d'Història de l'Art. Convençudíssima, El que passa, Ruth, que per ser joier el que necessites, o sigui, per dedicar-t'hi, és tenir aquesta voluntat de creativitat. Has de ser un creador, un artista. Hi ha les dues vessants. Sí? O sigui, hi ha la vessant més artística, que és la que et formen quan estudies en una escola d'art, és disseny de joieria, i aleshores la part aquesta, que la formació que reps molt és de dissenyar, de per què és així, què expresses, no? Tota la part... Dediquen els estudis molt al disseny. Sí que és veritat que quan surts, ets dissenyador de joies, ets joier, tens el títol de joier, però et falta molt ofici, de tota la vida, no? Això jo vaig anar a estudiar a l'escola del col·legi de joiers i allà sí que realment aprenies a costat d'un professor, era un senyor gran, que t'ensenyava l'ofici ben bé, doncs, a moure la serra així, la llima, d'estar hores fent una peça, o sigui, potser no tan conceptual i més a fer les joies que s'han fet tota la vida, que és molt important saber-les fer, o sigui, no? De dir una aliança de carril, una aliança de grapes de diamants, un tuió, són peces que per un dissenyador està molt bé poder dissenyar, has de saber com s'aguanten aquelles pedres, com és el mecanisme d'aquella tanca, i això és molt més d'ofici, que no ho aprens tant a l'escola i que ho vaig tenir amb la part aquesta del col·legi de joiers. Clar, perquè una part molt important de la seva feina ha passat per la formació, ha passat pel coneixement adquirit, pel coneixement de diferents cursos. M'ha cridat l'atenció amb els ítems que em va enviar que va fer vostè un masterclass de fotografia per a joies. Clar, més tal com està tot ara, no? Que has de tenir la teva web, les fotos, i és molt difícil fotografiar les joies. Jo me les faig les fotos per l'Instagram, per la web i això, però si necessito una foto molt ben feta no me la faig jo. Busques un fotògraf que te la faci, perquè és molt difícil, perquè té molts reflexes, perquè no et quedi alterat de color les pedres, tot el tema de la llum. El que passa que per la seva experiència, el tema de les joies, vull un anell o vull un penjoll o vull el que sigui, ens agrada tocar la peça, ens agrada veure com quedarà? A veure, i aquí li és molt fàcil imaginar-se, i a vegades quan venen a la botiga, no, vull fer un anell així i tal, o quan tu li proposes, hi ha qui té molt la capacitat d'imaginar amb tridimensional i aquí no. Això és un tema de que si tu tens fotos d'altres peces, per això també intentes anar fent fotografia de molta cosa. Mira, veus, amb aquest client li vaig fer això així, val, no? Per fer-se una mica la idea. Una altra cosa és si els agrada tocar en el moment de comprar, que poden mirar l'Instagram, poden mirar la web, és com un aparador més, després venen a la botiga a comprar-ho. Tot i que a vegades et sorprèn que per internet fas ventes, hi ha qui està molt acostumat a comprar per internet i compra joies i no li fa gens de por, i joies cares o vull dir que no valen 50 euros i te la compra online. Això ja és més potser generacional. I la gent ve de vegades, també, Ruth, amb un plantejament clar de vull un anell d'aquesta manera, d'aquesta forma, amb aquest registre, o es deixa aconsellar pel professional? Bueno, a vegades em venen a la botiga que jo penso, hosti, si és un atraco a mà normada, perquè em venen i vull un anell i vull que sigui així i que representi tal cosa, no? I se'm queden en plan, què em proposes? Dic, bueno, és que jo ara aquí, o sigui, deixa'm que m'hi pensi, no? O sigui, i penso en quan estudiava, no? En plan, ostres, a vegades ens feien una proposta, no? I tenia 2 o 3 setmanes per presentar la joia i aquí la clienta la tinc aquí davant i em diu no, però i què em faràs? Dic, bueno, no sé, deixa'm que m'ho pensi. A vegades sí que parlant amb la clienta ja ho veus molt, molt clar, o amb el client, i dius, vale, per aquí, per allà, i veient una mica què vol i tal, si penses una mica, necessites madurar i després li fas la proposta, no? Quan surten aquestes eines com la intel·ligència artificial, li donen preocupació o pensa que pot ser una eina per ajudar? L'altre dia em va venir una clienta amb unes fotos que li va dir amb el ChatGPT que li fes un anell que simbolitzés la maternitat i el no sé què, i dius, vale, però el ChatGPT et crea la imatge, però això no es pot plasmar, saps? O, bueno,
El que sí que hi ha ara és també molt el disseny 3D, que sí que aleshores pots passar a fer el disseny dissenyat per ordenador i s'imprimeix amb tridimensional, amb el 3D, les impressores 3D amb cera i les fonem i allà, clar, allò va molt bé perquè el client ja veu un render perfecte de com serà la joia acabada. Si diu, doncs la pedra més gran, pum, cliques i poses la pedra més gran, més petita, d'or groc, d'or blanc, li vull baixar pes, allà no t'equivoques mai, saps? Diu, això pesarà tant. El pressupost és molt més real que a vegades, que costa molt ajustar el pressupost, no? De dir, valdrà tant, perquè, clar, que si un gram d'or de 18, doncs, són 68 euros, és que clar, és que et puges un gram i estàs pujant molt el preu final. Més or que plata? Hi ha més demanda d'or i plata o la suma aquesta de plata i or? Són els dos metalls que treballo, depèn. O sigui, jo a la botiga sí que venc bastant or, bueno, per igual or i plata, però es ven or. Quan venc amb altres botigues, per exemple, quan exposo, venc menys or. O sigui, quan exposo a Alemanya, que em venen joieries a comprar, hi ha qui compra or o peces combinades de plata i or, però allà em compren molta més plata, valoren molt més el disseny. Aquí a vegades passa que la plata, i a vegades veig que hi ha gent que no em valora el disseny, saps? I és, però això és plata. Ja, sí, és molt més barata la plata que l'or. I aleshores el preu de l'or l'entenen molt, quan una peça és d'or que valgui uns diners, però a vegades em diuen, però sí que és car, això és de plata. Ja, però hi ha un disseny, o sigui... Una creativitat, una feina. Saps? Pues, però com que potser pels mercadillos, coses que venen coses de plata molt barata, però s'ha fet com aquesta cosa, no? I he volgut defugir per això, bueno, intento fer una peça que tingui bastant de disseny i aleshores aquí falta més l'educació aquesta de valorar el disseny de la peça. Si fem memòria del calendari, ens situem al novembre del 2005. Igualada, què va passar? Sí. Vaig obrir l'Anel al carrer Nou. Va ser un dia important. Va ser un dia important, potser sense saber-ho massa en aquell moment, no? Tenia 24 anys. Era jove, Com ara. Però han passat anys, o sigui, penso, hosti, no? 2005, farà 20 anys que tinc botiga. Que fort, saps? Experiència ofici? Sí, total. M'han passat volant aquests anys, o sigui, els he disfrutat molt. Ja et dic, no era gens conscient en aquell moment, jo crec, del que feia, perquè ara fa un any que m'he canviat de botiga i he hagut de fer papers i coses. Gairebé 20 anys ha canviat molt la societat en aquests 20 anys, des del punt de vista d'una persona que es dedica a la joieria, és a dir, que els gustos, les tendències, les demandes... El tipus de joia que jo feia en aquells moments no té res a veure amb la que faig ara, també he evolucionat molt. La creativitat és diferent en aquest sentit, no? La capacitat de creació... Et fas gran, per una banda agafes ofici, però també agafes l'experiència i després et vas impregnant, no? Constantment, i les feines artístiques són expressió. Per sort, la vida m'ha sigut molt agraïda, m'està sent molt agraïda i aleshores queda reflexat amb les peces, amb com em van les coses, no? I estic contenta. Joieria d'autor. Però em sento més identificada amb una joieria d'autor que amb artesania. Jo faig unes peces personals, d'autor, del meu moment, no? D'expressió. A vegades hi ha peces que són més comercials, que dic, això es vendrà bé, això ja ho veus, i d'altres peces que a mi és igual, que les he fet per disfrutar. Ruth, a la joieria hi ha un element de gènere, és a dir, hi ha més demanda de dones que d'homes a l'hora de comprar? La majoria de vegades el producte és per dona. Tinc clients que fa molts anys que els tinc i que jo mai he vist la senyora. O de cap un dia t'apareix una senyora i me la miro i dic, ui, aquesta porta moltes joies meves, no? I ve potser comprar per una amiga o no sé què, i aleshores allò que no, és que el meu marit sempre ve, i em diu, ostres, aquest és el teu marit, saps? Això m'ha passat més d'un cop, de que és per les senyores, però moltes vegades venen els marits a comprar. I les joies encara són una mostra del nivell social? Bueno, la joia de marca segur. La joia de marca o la joia marca? O sigui, hi ha gent que li encanta portar un anell que es vegi Bulgari o Tiffany, això hi ha qui li encanta, saps? Qui ho porta sí que se sent poderós per portar això, no? I dintre de la joieria que puc vendre jo a la botiga, clar, doncs, hi ha peces
or, diamants, que són d'un altre preu. El meu client jo crec que no busca això, no busca la marca, no busca sentir-se ric o demostrar poder adquisitiu. Jo crec que valora més la part aquesta que diem de la joieria d'autor, de portar una peça més singular o que l'hem dissenyat pel moment. Valora molt més això. Ha parlat un parell de vegades d'exposicions. Són dues activitats dintre de la seva capacitat professional. Una cosa és els productes, el podem trobar a la seva joieria, Anel, i després el que podem trobar a les exposicions. El que exposo també ho tinc a l'Anel. Es fan fires internacionals de joieria. Sobretot internacionals? Jo la que exposo sí. A Barcelona també en fan alguna... Sí. I a Madrid. Jo no exposo amb aquestes. I per la seva experiència d'aquestes exposicions internacionals hi ha més sensibilitat, hi ha més voluntat, hi ha més ganes? Què és el que hi ha? El públic és molt diferent. Primer, hi ha la part a Alemanya, a Múnich, que celebra un cop a l'any, aquesta fira que és Inorgenta, que es fa el mes de febrer. Jo tota la vida hi he anat. Jo crec des d'abans de tenir la botiga, segurament, primer per veure, per impregnar-te, per també comprar pedres, allà hi ha de tot, o sigui, és una fira enorme de 6 pavellons que en un dia no te la fas, o sigui, com a mínim has d'anar 2 o 3 dies per poder-ho veure i per poder comprar i tot, no? I aleshores hi ha una part que és l'àrea de disseny, és una part petita, és un pavelló, mig pavelló, que es dedica a la part aquesta contemporània, no? de disseny. Jo he exposat 2 anys, l'any passat va ser el meu primer any, aquest any he repetit, i la meva peça encaixa molt. Potser perquè jo tants anys he anat allà i he menjat d'això, que aleshores agafes l'estil i aleshores tenen el punt aquest de que valoren el meu disseny, els hi encaixa. Després és un públic, el poder adquisitiu, el poder econòmic que poden tenir altres països que no és Espanya, és molt millor. I aleshores, clar, jo quan venc amb una joieria, preu més barat que quan jo venc directe al producte, no? Que m'he de guanyar la vida. Tot i vendre-ho més barat m'ha de sortir a compte, no? Però clar, aquesta gent, com que valora el disseny, té aquesta educació d'aquesta part, que aquí costa més, no? Compren i ho troben barat. És que aquesta és l'altra, saps? O sigui, a vegades jo poso preus i dic, vols dir que m'ho compraran, això? I sí, t'ho compren, perquè quan ells ho posen o sigui, per ells el preu de venda final no és el mateix, saps? El vendran al mateix preu que ho venc jo aquí, però és que no és el mateix per un belga comprar aquell preu que per un català. No serà només una qüestió econòmica, és una qüestió de concepte, no? Si és més sensible, si t'agrada, si dediques recursos a això o no et dediques a això, no? Clar, jo tinc una joieria a Igualada. El públic és el que és, o sigui, sí que, per exemple, ara que m'he canviat la joieria, la tinc a la Rambla, passa molta més gent, hi ha gent que està a Igualada de passada i t'ho veu i entra i compra, però clar, si només ho tinc allà, quedes com més limitat, no? I aleshores el fet de dir, doncs, no totes les peces, no les peces úniques, però unes peces en concret, que ja les faig pensant en això, no? Porto les col·leccions aquestes i vaig exposar a fora, ells m'ho compren. Ostres, jo tinc una noia que treballa en 1000 tallers, saps? Som 2, no és només el meu sou que ha de sortir. És molt satisfactori quan estàs i et ve gent d'altres països o així, que els agrada, que t'ho compren, o sigui, és molt gratificant quan veus que s'emocionen amb lo teu i que ho volen a la seva joieria. Si li demano quin grau de felicitat... Tinc jo? Sí, 10 a 10? Molt, que significa... Més de 10 no, eh? O sigui, més de 10 no, el top és 10. No et diré 10 perquè segur que hi ha coses que no m'acaben de d'això, però em considero molt feliç, segur un 9 segur. S'ha acabat de participar a la Botifarrana? No hauria d'anar amb els nens. No hi he participat mai, Però vostè és molt esportista. Un pajarito m'ha dit que vostè anar d'aquí a Igualada amb bicicleta és pim-pam-fuego, és una cosa bastant normal. La bici de carretera m'agrada molt i aquí a la llacuna sortim i ens ho passem molt bé. El que passa que a l'hivern costa més de sortir, després també em passa que quan la feina se'm menja no trobo moments. Això és algo que em queda, que tinc així com pendent personal
de tenir més clar el que és el meu temps, de no dedicar tant temps a tot, a la feina, a la família, i quedar sempre a la És complicat coordinar tot això? És molt complicat. Molt complicat, no? És molt complicat. La vida és complexa, perquè qualsevol persona té una vida complexa, però la vida d'una dona, avui en dia, que té família, que té una activitat professional... És una bogeria, perquè la pressió aquesta, no?, de que ara es diu molt, i la gent ho manifesta, i és veritat, no?, el fet de que siguis bona a la feina, que siguis una bona mare, que tinguis la casa a punt, que tinguis... No, tot això és com... Bueno, és que no s'arriba a tot, no s'arriba, és impossible. I aleshores, clar, has de prioritzar. I aleshores acabes prioritzant, no? I clar, el negoci se m'emporta moltes hores i la família també. Quan pot, si la gent li permet, ve cap a la llacuna. La Ruth Llacuna s'escapa cap a la llacuna? Intentem venir cada cap de setmana. Almenys el dissabte a la tarda jo no treballo i el dissabte ben dinat, venir fins diumenge després de dinar. Això intentem fer-ho. I aleshores, la Setmana Santa, el Jordi i ara també hi ha el Magí, estan amb les caramelles, que també ho disfruten molt, venim aquí per Setmana Santa, anem fent això. Vostè té aquesta vinculació amb la llacuna, a veure si m'ajuda amb això que expliquen, perquè et diuen que si passes 3 hiverns a la llacuna ja et pots considerar llaconenc, si no, no. Això em fa molta gràcia, perquè també a vegades quan parles amb el Jordi o amb els que són del poble, no? El comentari aquest, tots els pobles ho fan, sí. Però és com molt divertit, no? Vostè té una relació molt directa amb la llacuna, molt singular, i quan arriba les caramelles, més encara. Bueno, les caramelles és un moment de l'any molt xulo, no? Perquè a més comença el bon temps i aquí la llacuna també s'agraeix. El Jordi canta a la coral. De fet, de les primeres vegades que vaig venir a la llacuna segurament va ser a veure les caramelles, i ara el meu fill també ja hi canta. Des del primer any, és que crec que vaig començar a sortir amb el Jordi i just aquell any va ser quan van començar a cantar, a tornar a reenganxar els fadrins de fer les caramelles. Doncs així va ser com mig en broma, mig en sèrio, els hi vaig fer un àpid de plata esmaltat, perquè van dir, farem l'àpid d'honor. Cada any regalen un àpid a una dona del poble que fa coses pel poble, per la llacuna. I és com una mostra d'agraïment, i aleshores, doncs, quan parlaven de què farien això, els vaig dir, doncs ja us el faré jo, i els hi vaig fer un de plata. Bueno, doncs, d'ençà d'aleshores, no sé quants en devem portar, però hi ha bastants, potser, doncs, 17 o 18. Cada any faig l'àpid d'aquest de plata, que va esmaltadet, amb diferents tons de verds i tal, i és un penjoll o una agulla. Ara ja normalment sempre fem que és un penjoll, que és el que regalen a l'homenatjada de l'any. És gentilesa de l'Anel. I el millor que té la llacuna, Ruth? La llacuna, deixant a part de que és un poble molt bonic i nosaltres ens hi sentim molt bé. Tota la part, a mi també m'agrada pels nens, el fet de que volten, van i venen i els dona aquesta llibertat. I clar, hi ha la família del Jordi, per nosaltres la llacuna, vull dir, és que de fet el meu fill diu que és de la llacuna, saps? I li dic, tu no ets de la llacuna? Tu vius a Igualada? Jo soc de la llacuna. Van a escola a Tous, i suposo que els de Tous són de Tous, i ell diu, jo soc de la llacuna, saps? Ha convidat el grup Oques Grasses amb la Rita Pallés perquè cantin això de la gent que estimo. M'agraden les Oques Grasses, m'agrada la Rita Pallés, i aquesta cançó la trobo molt bonica, perquè té aquest punt de... no, que dèiem de la família, en el fons, jo no vinc de família joiera, però les arrels, no?, d'on vens, porta això, no?, de dir què feien els meus avis, com has acabat amb la joieria. Després, doncs, la gent que estimo seria és la meva família. Amics, també, hi ha molta gent important, però la família, ostres, jo he tingut la sort de que una família molt guai, saps? O sigui, són molt bona gent. I des del punt aquest de que sempre m'han apoyat, per exemple, els meus pares, no? Sempre suport incondicional. Mon pare va ser que em va dir, no, i ara muntes la joieria, i ara... Però després, doncs,
la família que he fet jo, no? Amb el Jordi i els nens, la manera que tens d'obrir la casa, no? De que tothom sigui ben rebut. Nosaltres aquí a la Llacuna, aquesta casa, a vegades arribes i hi ha un munt de nens aquí dintre. I és això, i és la gent que estimo, no? Que dius, ostres, m'encanta que tothom tingui la porta de casa oberta i que tothom s'hi senti bé a casa, no? Al final, quan veus que casa teva acaba sent com un camp base, no? Que els nens venen amb els amics, que dius, la gent que estimo, no? Els que tens a casa, els que són allà sempre i els que t'han apoyat i els que et fan ser millors persones, no? Perquè també a vegades tens pensaments de coses i reflexiones i dius, ostres, el fet potser de tenir els fills, també a vegades dius, això, si no tingués els fills, potser ho faria d'una altra manera, però com que ets mirall, tu has d'una altra, saps? Ruth Llacuna, gràcies per compartir aquesta estona. Enhorabona per tot, enhorabona per l'anel i fins la propera. Gràcies. Per fer-te feliç, brillar la nit i ho fa per tu perquè ets aquí. Tan estrany i tan bonic, entre el miracle i el desastre és on vivim. Cel de llums per fer-te feliç, brillar la nit i ho fa per tu perquè ets aquí. Segur que sí. Gent de la Llacuna parlant de la vida amb Manolo Garrido.